Hola, sóc la Jaina. I jo la Jana Chentouf. I els nens i nenes d'I5 van realitzar la seva primera excursió del curs al Castell de Fluvià el 4 de novembre. La jornada va començar amb circuits d'aventura, ponts enlairats i diverses activitats que van generar molta emoció entre tots els infants. Aquestes miniaventures van permetre que els alumnes poguessin gaudir de l'aire i experimentar moviments nous, reforçant la confiança i el treball en equip. Després, la sortida va continuar amb una passejada al bosc envoltant el castell. Durant aquesta passejada, els infants van poder veure els colors de la tardor, les formes dels arbres i els sons de l'entorn. Tot plegat va convertir l'activitat en un aprenentatge vivencial molt enriquidor. Un dels moments més destacats va ser quan tots vam poder jugar al parc de gespa. Aquest espai es va permetre relaxar-se, córrer i compartir estones especials després de les activitats actives del matí. Segons alguns alumnes, com la Nara i l'Enzo, l'excursió va ser molt emocionant i plena de descobertes i realment l'ambient que va acompanyar va reforçar molt aquesta sensació. I què és el que més us va agradar quan vau anar? Una cadena que posava sorra i la pujaves cap a dalt. I tu, Nara? Què és el que més et va agradar? El circuit. El circuit? I viandos. Si li hauríeu de donar una nota del 1 al 10 a l'excursió, quina nota li donaríeu? 10. 10. I tu, Nara? 10. Ai, molt bé, moltes gràcies, nois. I en definitiva, aquesta sortida va combinar natura, descobriment i convivència i que els infants recordaran amb molta il·lusió. Gràcies per escoltar-nos i això seria la informació d'avui.